Mateu! Oh, Mateu! Ja t'has posat el pijama? Vinga, deixes el pa, que les salsitxes ja són tortes. Vinga, va, un tassó de llet i lleure, que demà m'ho han d'aixecar prest. Tu, allà hi ha una cosa que va derivar. Amunt! No més res, No fa ni renou, també volen les rues de Montsaigua. Tu, mira'l, ha fotut per les penyes. Mira com prova de pujar. No hi puja. Què puja? Que veus? Fantasmes? Que no ets un poc gran, tu ja? Cago en Déu, tio, que aquí hi ha qualcú. Fent cas. Bernat, que no sopes. No tinc gana. Vinga, menja alguna cosa, que t'he preparat un bollet amb preves, que és molt bo. I de segon, he fet uns escalots, reposat de garrova, meu. Oh, que ets suculent, el menú. Que és que no en veus? Joder, macho, amb el que m'ha costat fer-lo, hi ha gent que se mor de fam en el món i tu aquí t'ho dan tot. No m'ho trobo gaire bé. Perdona'm. Però tinc mal de panxa. Vinga, te faré un mentapoleo. No m'hi copis, que t'he dit que hi ha qualcú. I mos encausa des de que han sortit de ses coves. Mateu! Aquí no hi ha ningú. Fica-te dins el cap, una vegada. Claro, en Mateu ara aquí és el loco. És que si em fuixorigués, que tot estem vol doble, és que m'enervé espino begut, és que dona 15 en 2 quan bufa la Guàrdia Civil. Cago en Déu sagrat, de fet-me beneit. Un moment. Jo no m'ha girat la cara quan te xerra, eh? Me sents? M'escuches? Fill de puta. Què dius? Si tothom senti xerrar, te fotré una pallissa. Déu sagrat.